161 municipis de Catalunya celebraran d'aquí a 3 setmanes, el 13 de desembre, una consulta sobre la independència. En alguns han permès començar a votar abans d'aquesta data. És el cas de Sant Cugat del Vallès, que ha començat avui. Vota! Sant Cugat del Vallès, amb 80.000 habitants, és una de les primeres ciutats que ha posat en marxa el vot anticipat, una mena de vot per correu, de la consulta sobre la independència de Catalunya que es farà el 13 de desembre. Es tracta de facilitar la participació de tots els veïns i de començar a fer campanya amb el boca-orella en una població gran, marcada per la dispersió i molt diferent del poble petit on tothom es coneix. La dispersió geogràfica i la cohesió social, per dir-ho d'alguna o altra manera, i la tipologia social. Aleshores, per això era molt important que nosaltres féssim diverses jornades de vot anticipat. Portes endins, els organitzadors de la consulta ja fa dies que es preparen perquè la jornada del dia 13 surti bé. En aquesta trobada, representants de tots els pobles coneixen els detalls del sistema informàtic que connectarà tots els col·legis electorals, que garanteix que no hi hagi duplicitat de vots. La raó per haver de fer tot aquest Siri del programa informàtic és que no tenim el cens. No el tenim perquè no ens el donen, clar, no perquè no el puguem tenir, sinó perquè diuen que és il·legal. Fins ara són 161 municipis els que faran la consulta, des de ciutats grans com Sant Cugat o Vilanova i la Geltrú, fins als pobles més petits, com Sant Jaume de Frontanyà al Berguedà. Això suposa que podran votar més de 700.000 persones, majors de 16 i que siguin d'on siguin, estiguin empadronades al lloc on votin.